Porten barba i vaixells molt grans i porten bombes que maten a distància. Oh, no pot ser! Comproveu-lo. Els càlculs diuen que pot ser per aquestes dies. I les estrelles diuen el mateix. Fem un sacrifici. Prepareu els tambors, porteu la profecia i el sacrifici. Porteu-me la xinxin. Com si porteu-la. Porteu la xinxin. Està portada des del costat del temple de Petén. Ara tocaré una música per als déus. Venimos en el sol de Pan. Nada más queremos saber un poco más sobre vuestra cultura. Venimos de más allá del mar. Som déus? Sí. Segueu i us explicarem tot el que volem saber. Venim de la península de Yucatán. Som un poble agricultor, sabem molt de matemàtiques i coneixem les estrelles. També sabem escriure i fer grans temples. Porteu el maillot de eso.